Anadolu, no puc fer res, haurem d'esperar. La ràdio no agafa cap emissora. Potser també de l'anava trencat. Els que tenen les màquines de fer cafè, quan no hi ha llum, no hi ha cafè. Sempre hi ha factures per pagar. Bé, ara ja no, no? Jo ja no. Però abans sí. I una vegada vaig pensar que la culpa de tot el que passa és de l'electricitat. Haver de pagar factures. La factura més important. Si no tinguéssim electricitat, no hauríem de pagar moltes de les coses que pagam. Si encara no ha tornat el llum, potser sigui perquè l'empresa elèctrica també hagi fet fallida. No, ara ja sempre hi ha molt de tall de llum. No crec que hagi fet fallida. Bé, ho he de granar tot. Sí, millor. Així no s'acumula. I no l'empresa, no és per vida, què fas? O no vas llegir? El què? Això que has dit de les factures. Ah, per internet. Ja. Quan acabis amb això de les fulles ja veurem què fas. Internet no sempre té raó, cal dubtar-ne. Potser pintarà la paret, ja veurem. A més, internet ho sap tot de tu. Saben qui ets, saben què tens, saben què cerques, saben quins són els teus desitjos més ocults. Quina merda. Per sort jo ja no tenc internet. No n'estiguis tan segur d'això que dius. No, de veure, ja no tenc internet. Vaig haver de tornar al mòbil i tot. No ho sap tot d'internet, de tu o de mi. Que sí, ho sap tot, de tothom. Ja, vaig. Vaig a veure si ha tornat el llum. No sembla molt bé, eh? Però tampoc sembla obra nova. Quant de temps fa que vius aquí? Prou. Prou per tu.